anunciar a l'agost del 2019 que s'havien que serien pictogrames als passos de vianant pròxim a les escoles del nostre municipi. Hem observat que hi ha pictogrames que ja estan en mal estat i aquest any no s'han pintat. En paraules del regidor Albert Robert, regidor de Serveis Públics, els pictogrames permeten contribuir a que els nostres infants puguin ser autònoms en la mobilitat del municipi, especialment per facilitar la mobilitat de les persones amb TEA que responen molt bé a aquesta senyalística en pictogrames. Aquestes varen ser les paraules del nostre regidor. Per aquest motiu, el grup municipal de Dret en Comú realitza la següent pregunta. Es pintaran novament aquests pictogrames el més aviat possible? Doncs ja han començat el curs escolar. Podeu fer extensiu a la resta de passos de vianants de la nostra població el pintar aquests pictogrames? Gràcies, senyor Gràcia. Entenc que li ha de respondre al regidor de capacitats diferents, el senyor Fernández, o recollir-li en aquest cas. Sí. Bueno, respondre-li. O al senyor Robert, com vulgui. En tot cas, senyor Gràcia, lògicament li recollim el prec i allà on te manquin, el que sí que és cert és que ho estàvem valorant amb el senyor Fernández, que ens va comentar que els pictogrames que actualment hi ha no acaben de ser del tot correctes. Per tant, si ho fem, ho fem bé i llavors els que posem ja estaran ben. No sé si el senyor Fernández... Sí, és que havia apretat i m'ha passat igual. No se'm connectava el micro. El que diu el regidor Robert, no? Ho estàvem valorant, de fet estàvem mirant de fer aquest canvi i estem a sobre. Li recollim el prec.